Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. El cap de setmana que acabem de deixar enrere no ha deixat content a ningú. Hi ha molta gent que volia més sol, temperatures més altes, i hi ha gent que ha estat contenta amb el cel més gris, amb temperatures no tan altes, més pròpies de primavera que d'estiu. I esta setmana comencem la setmana amb temperatures més altes. Este matí hem tingut presència d'alguns núvols, una franja de núvols que s'ha passejat per damunt la Comunitat Valenciana i que fins i tot deixava alguna goteta de molt poca importància, però ràpidament ha acabat imposant-se el sol i a hores d'ara tenim sol i temperatures més altes pràcticament a tota la comunitat. Veiem a les imatges del Meteosat eixa franxeta de núvols que deixava pluges inapreciables al llarg de la nit i matinada i que el diumenge va deixar el cel gris pràcticament a tota la Comunitat Valenciana. Ha anat avançant d'oest que acaba llevant i ja a partir de la matinada començaven a obrir-se clarianes per les comarques de l'interior i tot que ha passat molt lentament no ha tingut cap conseqüència quant a pluges. En l'ampliació, en el canal visible, veiem millor eixos núvols abundants este matí a les zones del sud de València, bona part de la província d'Alacant, també en algun punt de la província de Castelló, però a poc s'ha imposat el sol, els núvols ja es troben camí de les Balears i hem tingut, això sí, una nit prou calorosa, amb temperatures que no han baixat en tota la nit des 10, 11, 12, 13 o 14 graus a les zones més interiors de Castelló, de València o d'Alacant. A les comarques més centrals trobem temperatures entre els 15 i els 16 graus i en punts de la costa temperatures que no han baixat en tota la nit des 10, 18 o fins i tot 19 graus. Així a les Afors les temperatures més altes no han baixat des 19 graus a Gandia i a Oliva, des 18 a Tavernes de la Valldigna o la Font d'en Carròs. També han tingut 18 de mínima al Moines, entre les més fresquetes és 15 de Barx. Una setmana que vindrà marcada per la calor, tot i que demà baixaran les temperatures, tornaran a recuperar-se dimecres. Fem una breu pausa i ho comentem amb tot detall. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Per davant una setmana sense massa emocions, sense massa novetats des del punt de vista meteorològic, tenim un anticicló situat a la vertical de Galícia, d'ahir enviarà vents del nord
vents de gregal al nord de la península i sobretot el vent d'origen marítim que afectarà el litoral mediterrani i la zona de l'estret on les pròximes hores i els pròxims dies la mar tornarà a estar molt rebolicada. El mapa de temperatures a 1.500 metres d'altura per demà dimarts es mostra com de nou un embolsament d'aire càlid vol entrar des del nord d'Àfrica, abraçant tot el centre, el sud, l'oest i fins i tot el nord de la península i els colors més clarets es trobem a Catalunya i a la Comunitat Valenciana on el vent d'origen marítim sempre suavitza una miqueta les temperatures. Demà començarem el dia amb temperatures més baixes, alguns núvols a la costa, però sobretot atenció, a partir de migdia haurem de mirar a les zones de muntanya del nord de la comunitat perquè començaran a formar-se núvols d'evolució, vents fluixos de xaloc, la mar molt tranquil·la i de vesprada podien formar-se algunes tronades però molt lluny de la Safor, afectar zones del nord de València, interior i nord de Castelló i a la resta alguns intervals de núvols veuran al centre de Castelló, nord de València i més sol cap al sud. Això sí, amb temperatures una miqueta més baixes. Demà les temperatures més altes vindran a situar-se al voltant dels 25, 26, 27 graus a les comarques més centrals, mentre que a la costa el vent d'origen marítim es mantindrà al voltant dels 24, 25 graus. Potser notem més la baixada de temperatures i a les zones de l'interior esta pròxima nit i matinada en quedar el cel ras. Sembla que dimecres, dijous, divendres, tots els dies, com a molt, destacar la pujada de temperatures de nou a partir de dimecres, alguns núvols veuran a primera i última hora del dia en les zones de litoral i tot i que de vesprada es veuran en zones de muntanya alguns núvols d'evolució, no esperem que donen cap precipitació. Recorden que tenen també la nostra pàgina web, horatge.net.com, per seguir la situació de l'horatge a qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana, a qualsevol municipi de la Safor. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.